TDT de Catalunya Ràdio comença el tercer temps. Avui amb Efecte Costa, la veu dels protagonistes i les conclusions de Ricard Torquemada. M'agrada, tinc dubtes sobre... No ho entenc. Les conclusions del Ricard. El Girona ha guanyat 4-2 al Barça a Montilivi en un bon partit de futbol decidit en un raix de 10 minuts del Girona a la segona part, quan el Barça guanyava 1-2 i tenia el partit controlat. Ha entrat Porto i ha revolucionat el partit amb dos gols i una assistència. El primer gol després d'una errada greu de Sergi Roberto, que ha estat el punt d'inflexió del partit. L'última mitja hora del Barça ha estat molt dura, difícil, trista. El Girona ja és matemàticament equip de Champions la temporada vinent. Es col·loca segon per davant del Barça. 4 jornades pel final de la Lliga. La derrota blaugrana fa campió matemàtic al Real Madrid. Ricard, què t'ha agradat? Que el Girona tingui una nit per recordar. Avui es contraposen dues realitats, però avui el Girona ha tingut, diríem que, la recompensa a una temporada espectacular que no s'oblidarà mai i que tothom que l'està vivint és allò que està vivint, un moment que sap que és per somiar, que segurament no es tornarà a repetir. Avui fins i tot des de la contundència, que és un argument que el Girona aquesta temporada ha tingut molt present i que no s'ha valorat. S'ha valorat tant les formes futbolístiques d'aquest equip que no s'ha valorat la capacitat per governar i dominar les àrees. I avui ha estat una exhibició d'això. El Barça ha estat molt superior al Girona fins al minut 64, fins que Sergi Roberto regala la pilota de l'1-2. Però tot i això, en l'única oportunitat que havia generat després del primer gol, al minut 3, el de Dovvik, el Girona ja havia colpejat. El Girona ha colpejat el 3, ha colpejat el 19 de la segona quan ha tingut el temps. Ha anat matant el Barça al minut 21, l'ha tombat i després el Girona diríem que ho ha rematat. Molt contents perquè un equip com aquest, un equip com el de Mitchell, hagi tingut fins i tot la seva festa en un dia assenyalat i que ho hagi aconseguit per confirmar, no en un dia on l'equip ha mostrat el que ha estat el Girona no és el que hem vist avui, però el Girona també és aquest Girona ferotge que ara mateix vola i que està en aquesta dinàmica que fa que pugui firmar la presència a la Champions de la temporada que ve amb una victòria per 4-2 al Barça, la segona de 4-2, després que la temporada passada ja guanyés el Madrid per 4-2. Per tant, una pedreta més i una peça més de museu per la història d'un club encara jove en la màxima categoria. Sobre què tens dubtes? Doncs que el projecte blaugrana pugui canviar el rumb mental. O sigui, el que hem vist avui des del punt de vista blaugrana és tan difícil d'entendre, tan impactant, tan bèstia, poseu-li l'adjectiu que vulgueu, que genera molts dubtes sobre la capacitat d'aquest equip per competir. O sigui, hi ha hagut partits en què tot ha pogut quedar dissimulat, però el futbol a vegades és tan... Té aquests punts de caprici que avui ha retratat a un equip que ha estat dominador, que ha governat el partit fins al 19 de la segona part, que ha generat les oportunitats més clares, que s'ha estavellat amb la rematada per sentenciar el partit, però que és tan fràgil, tan vulnerable, que quan ha donat el 2-2 que l'ha regalat Sergi Roberto, l'equip ha estat incapaç de reaccionar, però és que no ha reaccionat i ha rebut el 3-2 al 21 perquè ja havia marxat, ha rebut el 4-2 al 29 perquè ja havia marxat i no ha tornat en cap moment. O sigui, el com ha jugat aquests 25 minuts o aquesta mitja hora és una foto que és molt difícil de recol·locar, de reconduir, ni de pensar que aquest equip ho canviarà la temporada que ve, perquè els actors seran els mateixos. I no podem parlar només d'un equip jove, hem de parlar d'un equip que tenia Lewandowski al camp, Gundogan al camp, Sergi Roberto al camp, Ter Stegen al camp. Aquests jugadors són jugadors absolutament ja fets, Cancelo al camp, estem parlant de mig equip amb molta experiència en grans escenaris. Això no és una casualitat, no és el resultat i no és la derrota, és un altre cop el com, i en aquest cas en com ha llançat el Barça aquests minuts, aquesta caiguda. Jo crec que hi ha ferides que són molt difícils de curar. Què és el que no pots entendre? Doncs això, que el Barça llenci un notable partit amb una caiguda en picat. Ja sé que hi ha molts precedents d'aquest equip i hi ha moltes maneres de perdre, però avui, que s'havia reconciliat amb una manera d'entendre el futbol, amb una capacitat per dominar un equip que no es deixa dominar, que és rebel,
a qui has tancat el seu camp, amb qui has tingut la pilota, a qui has generat oportunitats de gol, que no has deixat, no li has donat gaire concessions de manera contínua, sinó amb capítols aïllats, de cop i volta li regalis 30 minuts i deixis que aquest equip t'esquerdi, et torni a rebregar i et torni a fer una ferida tan grossa. No pot ser, és molt difícil d'entendre. I quan passa una cosa com aquesta tan extraordinària, jo crec que el Barça ha de reflexionar. I ha de reflexionar sobre quina capacitat té això per tornar a repetir-se o per revertir-se. És un cop molt dur, jo crec, pel Barça. Si només ho mirem des de l'univers blaugrana. I una demostració que hi ha moltes coses a resoldre i que s'ha de reflexionar molt sobre el futur. I que no poden quedar els jugadors joves exposats, en si Lamine Yamal o Cubarsí s'ha equivocat, o si Lamine Yamal no ha aparegut quan havia d'aparèixer, o si Fermín... coses que ara es podrien fer servir com a matisos. Han estat els únics futbolistes, o són els únics futbolistes que han de quedar exclosos de tot això. Ells no han vingut per aguantar aquestes situacions. Ells han vingut perquè les aguantin uns altres, mentre ells poden créixer. És un moment molt delicat i que jo crec que el Barça tampoc pot amagar el cap sota l'ala ara, pensant que avui era un dia que no hi havia objectius esportius. Els objectius de defensar el projecte, de defensar l'honor, de defensar l'orgull, de defensar la teva personalitat, són a vegades molt més importants que els títols. La caiguda del Barça a l'última mitja hora de partit, després d'haver controlat i fins i tot dominat el Girona durant 60 minuts, la debilitat defensiva i mental del Barça avui ha caigut estrepitosament després de l'error, un únic error que ha suposat l'empat a 2 del Girona i l'apoteosi del Girona, gironina i gironista, que s'ha viscut avui a Montilivi amb aquest 4-2 contra el Barça, un altre 4-2, a Montjuïc va ser un 2-4, i la classificació matemàtica per jugar a la Champions la pròxima temporada. Són les conclusions del Ricard Torquemada, de la TDT de Catalunya Ràdio, després d'aquest històric Girona 4, Barça 2. Ara escoltarem Mitchell, escoltarem Xavi Hernández, sentirem l'efecte Costa, sentirem l'efecte Cargol en una estoneta molt especial a Catalunya Ràdio, molt especial per als aficionats del Girona, una mica trista per als aficionats del Barça. Estem fent la comunitat de la TDT des de Girona en directe, també en versió vídeo que es pot seguir a través de l'API web de Catalunya Ràdio i a 3CAT. És una edició especial de la comunitat. Des de l'espai Fundació La Caixa, al centre de Girona, i també per cortesia de Marlex, l'empresa gironina especialista en selecció de talent. A Catalunya Ràdio, la TDT. De quina asseguradora mèdica ets? Jo? De la dels metges. De la dels metges, és clar. Som de la dels metges. Assistència sanitària. Creada, gestionada, dirigida i recomanada per metges. Assistència sanitària. La dels metges. L'efecte Costa. Bona tarda, Jordi. Bona tarda, Ricard. Com és el futbol, eh? Quina mitja hora hem vist. De caiguda i de resurrecció. De caiguda d'una banda i de resurrecció de l'altra, però sobretot pel que sí. Fa tu, de caiguda blaugrana. Sí, és que jo crec que és més caiguda, tot i que el Girona ha fet 3 gols en un 3 i no res, però jo crec que té molt més de caiguda del Barça que no pas de resurrecció del Girona, que d'alguna manera s'ha trobat en l'onada que ha activat la passada enrere de Sergi Roberto i l'ha surfejat amb molta contundència, però és inexplicable. Deixa'm, però, començar pel que toca, perquè el partit del dia d'avui el recordarem pel que ha fet el Girona i vull felicitar tot el gironisme i sobretot l'equip de Mitchell, que per mi ha fet una cosa colossal i que, com deia el Xavi, a més hi ha posat la cirereta d'una manera... No sé on juga el Girona la setmana vinent, però... A Vitoria. Doncs no és el mateix classificar-se per la Champions al camp de l'Alavés que Montilivi fotent-li 4 al Barça, i d'alguna manera és el que ens fa contents avui, que això serà recordat com una nit rodona pel Girona. En clau Barça, és que és una ruïna. O sigui, jo crec que quan Sergi Roberto diu... és que m'he equivocat i a partir d'allà ens n'hem anat del partit, però de quin equip estem parlant?
Jo és que no hi trobo cap mena d'explicació. És que a més, Jordi, et dic, ens hem anat del partit i no hem tornat. Ja, però... Són dues coses, eh? Però és que a mi no em serveix tornar després del 4-2. Vull dir, bé, si tornes després del 4-2... Del camp, i... però si tornes després del 4-2 i empates a 4, o generes moltes oportunitats... Home. És que el Barça no ha tornat a xutar. O sigui, tan greu és una cosa com l'altra. És que jo crec que són dues coses greus. Mira, no només jo voldria revisar el partit amb calma. Jo diria que el Barça se n'ha començat a anar del partit abans de l'errada de Sergi Roberto, perquè hi ha dos o tres atacs que acaben amb xuts del Barça a l'àrea del Girona en una seqüència en què el Barça recuperava la pilota gairebé com la perdia a prop de l'àrea del Girona. I hi ha dos o tres xuts fets amb una desgana i amb una poca agressivitat, un de Gundogan, un de Cancelo, que és que s'han estavellat directament contra els jugadors del Girona, que he pensat, tens aquí el partit per tancar-lo i no l'estàs tancant, una mica per sobradesa o pitjor encara, o per incapacitat. I a partir d'allà, efectivament, et foten el 2-2 i bé, jo no trobo... Però no en un equip del nivell del Barça, és que em costa entendre que un equip professional no tingui el bagatge per dir, bé, ens hem equivocat, que et pot passar, estem jugant millor en una cagada, ens han fotut el 2-2, queda mitja hora de partit, calma. Doncs no. És que ha estat un despropòsit tot. I la comunicació gestual dels jugadors, la de Koundé, per exemple, després de desviar la rematada de Miguel, és que no s'hi pot fer res. Home, i tant, què s'hi pot fer? Jo... Em passa una mica com a tu. Durant l'última mitja hora he pensat molt en la decisió que acaba de prendre el Barça i tinc dubtes que ens haguem de condemnar a seguir en aquesta caiguda lliure. Aquesta és una reflexió que s'haurà de fer. És inevitable. I espera't, perquè queden altres partits. Clar, però aquesta reflexió la podem fer tu i jo. Però em veig molt difícil... que des del club es pugui argumentar algun canvi sobre una decisió presa amb la temporada vençuda. No, però jo això t'ho remato ja. O sigui, tant el vicepresident Juste com Xavi Hernández com Joan Laporta van dir que el barcelonisme estava molt content amb la temporada i amb la continuïtat de Xavi i que això els animava a prendre aquesta decisió. Doncs això, si el barcelonisme continua tan content o no, és el que hauria de marcar. Però quan diuen que el barcelonisme està tan content, és que han fet alguna enquesta pública? Clar, jo sempre que em poso davant d'un micròfon penso que Déu me'n guarda fer-me portaveu de ningú més que de mi mateix, que prou feina tinc. En quin cas pots dir que el barcelonisme està content? És el que noten o perceben ells, entenc. Ah. Que és el que... Quan baixen al supermercat, com jo. El que senten que el barcelonisme els manifesta. També Van Gaal era molt incrèdul en el seu moment, te'n recordes, sobre la seva... com la poca acceptació del Camp Nou a la seva figura, perquè ell deia que anava pel carrer i li demanaven fotos i autores. Per tant... Bé, ara, com que no tenim Camp Nou, no ho podem saber, però en exacte, tot cas és per reflexionar. Camp Nou és molt important. Sí, i sí. Jo tinc dubtes... és a dir, crec que és per reflexionar, però ja em va semblar difícil com van argumentar tota la història del canvi d'opinió. Ara tornar a canviar d'opinió, en aquest cas des del club, seria realment... Bé, tenen dues opcions, amagar el cap sota l'ala i que dia passa any empeny i acabar aquests quatre partits i que arribi l'estiu, o reflexionar-hi i saber què volen, què pretenen i pensar si Xavi és la persona adequada per tornar a encapçalar aquest projecte o si té força per canviar mentalment un equip que avui ha demostrat que no està en condicions de competir. És que gairebé diria que l'equip avui ha jugat molt millor que ha competit, però molt millor. I tant, millor, sí. A diferència de tot el que ens ha ensenyat. Que consti que no només ho dic, tot i que evidentment en primer terme l'entrenador és el que ho marca tot, però hi ha decisions que estan preses que també són per reflexionar-les abastament. Per exemple, Porto ha fet una mitja hora final espectacular, però algú sap on era Cancelo? Sí, sí. L'Àlex Dalmas ara vindrà amb la pissarra també a l'espai de la Fundació La Caixa per intentar explicar-nos on era Cancelo i on ha actuat Porto per trencar el partit més enllà de l'efecte mental que el Barça no ha superat. I deixa'm dir també, i en aquest cas vaig contra la meva pròpia opinió, perquè jo crec que renovar Sergi Roberto és interessant, però aquesta temporada té dues màcules
la de Bilbao i aquesta, que donen bastanta cobertura a la gent que pensa que ja n'hi ha prou. Vull dir, i que consti que jo el renovaria, eh? I que, per, evidentment, per una acció no pots canviar la decisió sobre un jugador. Però jo del que no sóc partidari és de, en una situació com la que té el Barça, prendre decisions a la lleugera. Decidir sobre l'entrenador perquè de cop en un discurs a casa teva et fa canviar d'opinió, decidir sobre un jugador perquè ja li vas dir al seu agent l'any passat que te'l quedaries, doncs no, si ha fet una temporada insuficient no pot continuar. I així, i tampoc vull assenyalar només Cancelo perquè el naufragi és de l'1 a l'11 en aquest cas. Però jo crec que el partit d'avui ha d'obrir els ulls que d'acord, que la temporada, per dir-ho així, es va acabar al Bernabéu, però que ja n'hi ha prou d'arrossegar-se, que això d'avui no és admissible. El futbol continua picant a la porta de la directiva del Barça per veure si... Per veure poden, si obre algú. Si el poden escoltar. No? És saps aquella persona que va aixecar la mà de dir que potser per aquí no és això? Pues el futbol va recordant-li, fins i tot en escenaris com el d'avui, que ningú no podia imaginar al minut 15 de la segona part, a veure si algú l'escolta i si algú mira més enllà de demà o de demà passat, sinó que miri una miqueta més enllà i sobretot que valori i analitzi i reflexioni tranquil·lament i amb calma sobre la temporada del Barça. Jordi, me'n vaig a l'altra cara de la moneda. Ara que veig el Solà, que avui estem tots amb imatge, estic molt content per ell i sobretot de la feina que se li ha girat per la temporada vinent. Gràcies. Gràcies, Costa. Adéu, Jordi. Adéu, bona nit. Francesc, bona tarda. Bona tarda. Bé, tu l'has viscut de tots colors i ja saps que el futbol és capaç de tot això. Sí. Però tu confessa'm si això t'ho podies imaginar abans del gol del 2-2. No, i et direu per què. Per mi el Girona, fins al minut 19 de la segona part, estava acusant el desgast físic, fins i tot el desgast mental, perquè no li estava sortint el partit que havia previst a l'hora d'executar tant l'atac com la defensa, no pressionava bé, fins i tot et diria que arribava molt tard a les pressions, ho has comentat tu a la transmissió, havia quedat l'equip una mica separat, necessitàvem 11 i Àngels Herrera al camp i no els teníem, perquè ens costava molt, i Àngels sí que recuperava la pilota, però ens costava arribar a la pressió, fins i tot arribàvem tard, deia l'equip, físicament, ja et dic, una mica desgastant, no? Però a partir del gol, aquests minipartits que sempre diem que hi ha dintre del partit, aquest minipartit, per mi l'efectivitat, els estats d'ànim, el canvi d'emoció, l'entrada de Porto, sí, ha fet canviar el partit. Els canvis, ara en parlarem, és veritat que són coincidents amb tota la caiguda del Barça, però Porto és molt més vertical, més esmolat que Sigankov i al Barça li ha fet molt mal. Sí, no és la primera vegada que Porto serveix per revolucionar el partit, fins i tot per marcar pràcticament la primera o la segona intervenció que participa, i avui ho ha aprofitat molt bé, guanyant molt l'esquena de Cancelo en tots els gols, perquè, de fet, el gol de Miguel també fa l'assistència a ell, amb una pilota que Dobbic deixa passar i que Miguel remata. Però és que, per mi, Porto ha estat providencial a l'hora d'executar els tres gols, i fins i tot amb una altra jugada que també fa una assistència on Yangel executa molt bé que abans d'arribar al quart gol, que treu Ter Stegen. És que, al final, el Girona ha rematat 7 vegades de porteria, 4 gols, 2 aturades de Ter Stegen, i una pilota que treu Koundé de sota pals. Per tant, però estàs d'acord, no?, que l'efectivitat ha estat un valor del Girona aquesta temporada. Sí, per mi avui és el resum, no del que ha passat durant tota la temporada, sí, perquè el Girona ha jugat molt més bé a nivell de possessió, de localització, de continuïtat en el joc en molts partits de Lliga, però sí que és una mica el resum d'un equip que té esperit, que té mentalitat, que té aquest esperit de sacrifici quan va perdre el marcador, d'aguantar i saber viure dintre el partit, però també d'un equip molt efectiu, que necessita molt poques ocasions, Dobbic és un dels que Stuani encara ho és més, significatiu, que necessiten, són davanters que necessiten molt poques ocasions per poder marcar,
i el Girona, amb aquest esperit col·lectiu i amb aquest esperit d'aprofitar aquestes embranzides que Montilivi ens ha passat, l'Eduard ho recordarà, en Xevi també, però més d'una vegada, que en pocs minuts... Sí, correcte. En pocs minuts hi ha hagut la possibilitat de capgirar amb marcadors. Recordo el dia del Sevilla, el dia del Mallorca, el dia del Betis, per tant... està acostumat el Girona a viure aquests partits amb aquestes intensitats. Francesc, el Girona ja té la Champions lligada, li queden 4 partits de Lliga i ara mateix té avantatge per ser segon. Creus que l'equip podrà mantenir el to per l'últim objectiu o hi haurà un punt de que el suflé rebaixa i que és difícil mantenir l'atenció? Jo penso que ho intentaran. Ho intentaran perquè l'equip està amb aquesta energia, amb aquesta il·lusió, amb aquestes ganes. Està clar que quedar segon per davant del Barça, poder anar a la Supercopa, és un premi increïble per aquest club, pels futbolistes. Per tant, penso que no es deixaran anar. Sí que és veritat que hi ha un desplaçament ara a Camp de l'Alavés complicat, però Villarreal a casa, Granada a casa, el Camp de València, són 4 partits on lluitarà segur l'equip, el veig amb aquesta mentalitat i no afluixaran perquè la victòria d'avui et dona uns ànims i unes ales per acabar volant aquests darrers 4 partits. Doncs moltes gràcies, Francesc, i enhorabona per la part que et toca, que l'any que ve hauràs de mirar-te als equips europeus. Sí, tindrem més feina, però feina bonica. Una abraçada. Molt bé, gràcies a vosaltres. A Catalunya Ràdio, la transmissió d'en Torquemada. Avui no vull anar a dormir, avui t'has de quedar amb mi, que la nit està que crema. 4-2 ha guanyat el Girona per assegurar la Champions, per posar-se segon i per deixar el Barça tercer a un punt. Queden 4 partits de Lliga i això és un cos a cos Girona-Barça amb un punt d'avantatge. I Fel, com està la gent de la comunitat de la TDT a l'espai de la Fundació La Caixa? Bueno, la gent ara està ja una mica de baixón després de l'eufòria que hem viscut, que això ha sigut tremendo. Saps quan et desinfles, exacte, no? Exacte. Saps aquells moments bufes de festa que quan te sentes un moment que ja no fas trago de gin tònic emulant el gran admirat Solà, que dius ara ja em quedo aquí, faig un aigua i ja haig de marxar cap a casa ja? Doncs la gent ja està una mica... amb aquest estat, però hem xalat moltíssim. Home, i té molt de mèrit també, sí, que a hores d'ara encara queda algun culer per aquí, que ens anàvem mirant i anàvem fent que sí amb el cap de tot el que heu explicat del Barça, ell també estava totalment d'acord, i clar, jo li deia, tu entens perquè els que... O sigui, jo és que avui vull fer memòria, i sí, sempre vaig allà mateix, però jo encara tinc molt present el dia aquell del Lugo, vale? Que en aquell dia vam dir... ens ha passat una oportunitat històrica, haguéssim pogut ser equip de primera, haguéssim pogut jugar a primera divisió, i al cap d'uns anys, pam, estem jugant a la Champions. És com un somni. Ara un amic em passava un missatge i em deia això jo no m'ho crec, és una bogeria, i un altre em deia, d'aquí 3 anys suposo que ens despertarem i estarem a primera ref, saps? No. Però ho dèiem de conya dient, és que això sí, és tan bèstia, sí, sí, que si ens haguessin dit aquell dia del Lugo diríem, va tio, no m'emprenyis. Ves que hi ha moments a la història que es conflueix tot, i sí, jo crec que el Girona està vivint un com aquest, i, sí, i és el moment d'assaborir-ho i de gaudir-ho, i de pensar que estàs en un moment que potser no tornarà a passar, que el que ha passat aquest any no tornarà a passar, passaran altres coses, però aquesta aparició, aquests capítols, aquestes obres, si aïlles, el partit de Montjuïc, la mitja hora d'avui final, o sigui, hi ha moltes coses que el Girona ja podria anar fent un museu, que no el té. És que per mi el partit d'avui és una mica el reflex dels dos clubs, eh? O sigui, de cop i volta la rauxa aquesta gironina, no? Aquesta cosa que de cop i volta hem donat la volta al marcador i hem acabat aquí eufòrics, i llavors encara m'ha vingut una altra cosa al cap, que és, imagina't com està la cosa que avui s'han enfrontat dos equips, que un té l'estadi amb obres i que l'altre l'any que ve la meitat de l'estadi no hi podrà anar gent perquè són amb tuberies i unes grades d'aquelles de ferro, i dius, hosti, quin partit més raro, quins dos clubs més raros, quin moment de la història més estranya, no? El Girona per davant del Barça amb un camp que l'any que ve la Champions la meitat no hi podrà anar ningú, l'altre que té el camp a mig fer que no sabem quan s'acabarà, amb un entrenador que no sabem, que l'acabem de renovar i no saben si ho volen o no ho volen, i és com un estat mental futbolístic. Jo hi ha un punt que no sé si estic disfrutant molt o estic patint massa, o no. És com una bogeria això del futbol. Ricard, em sents, oi? Estem sí, aquí. Mira, espera que arriba Xavi. Ah, mira, perfecte. Ha arribat Solà també. També, sí, però un altre. Doncs ara quan acabi Xavi ens centrarem en...
amb la festa del Girona. Bona tarda, perdó, bona tarda a tothom. Benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. Comencem. Comencem amb el torn de Catalunya Ràdio. Ricard, no sé si hi ha micròfon. Sí. Aquí, Ricard. Bona tarda, Xavi. Bona tarda. El Barça tenia el partit a la butxaca, havia fet un dels millors partits, jo crec, de la temporada. Clar, això com expliques que en mitja hora l'equip caigui així, però és que no tingui ni un moment de tornar a aixecar-se? És a dir, és mitja hora de caiguda en picat amb jugadors amb experiència. O sigui, més enllà de com ho pots explicar, que no sé si ho pots explicar, si et preocupa, perquè és que ha estat una caiguda en picat. Sí, realment avui estic molt, molt, molt trist, decepcionat, perquè hem viscut pràcticament les dues cares de la moneda en un partit. Partit brillant per mi, molt satisfet al descans. Hem estat pressionant molt bé, hem dominat el Girona, que és difícil. Ells tenen moltes coses i els hem minimitzat moltíssim fins al minut 60, però bé. A partir de llavors penso que és el resum de la temporada. La falta d'efectivitat ens mata, aquest any ens ha matat. No sé quantes haurem generat, no he vist les estadístiques, però arribem a l'àrea amb una facilitat i ens falta la presa de decisió, estar molt més efectius, molt més contundents. Això ens ha matat en molts partits. I després errors puntuals, que tens el partit dominadíssim, i bé, errors flagrants que no corresponen a aquest nivell ni de jugadors ni de club. Per tant, ens ha matat tota la temporada, hem de millorar moltíssim, sobretot a nivell mental, perquè qualsevol cop dur ens costa massa car. Això és el que penso, no? Hem de millorar moltíssim. Evidentment és un cop dur avui, però queden quatre partits i bé, el camí, vull pensar que lo positiu s'ha d'allargar més. S'ha d'allargar més, evidentment les coses negatives pesen molt perquè perds partits, però tinc la sensació que regalem els partits, és que els regalem. Quan fas un resum de la temporada, això ens ha passat als dos partits del Madrid, als dos del Girona, al dia del París. Doncs així és molt difícil competir, hem de millorar moltíssim. Pensant en positiu, vull pensar que això és part de la immaduresa de molts futbolistes, de que necessiten fallar per millorar. Però bé, avui estic molt, molt, molt trist, molt decepcionat, perquè preparem molt bé els partits, els dominem, generem moltíssimes ocasions com per fer un partidàs avui i per marcar molts més gols, i al final se te'n van perquè els regales tu. Marta. Hola, Xavi. Marta Ramona, directa del Barça Jugarracú. A la prèvia parlàvem de revenja futbolística, recordaves les sensacions que t'havia deixat el partit de la primera volta. Acaben tots dos amb marcadors idèntics. Quin et fa més mal o de quin surts més decebut? Jo d'aquest, perquè al final ets tan superior durant una hora, tant, no va ser així a Montjuïc. Sí que és veritat que vam dominar més que ells, però va ser un partit més aviat igualat, no? Però avui és un partit amb un domini absolut, absolut. Ho hem fet molt bé durant una hora, però si haguéssim fet l'1-3 hagués canviat totalment la pel·lícula, però no el fas i a sobre els hi regales els tres gols, els hem regalat. Són errors nostres, dos de rebutjos que no els orientem i un, doncs, que és una sessió enrere que és un error. Per tant, regalem el partit. Adrià Alvets. Aquí, a l'esquerra. Hola, Xavi, bona nit. Bona nit. Alvets, en directo para el carrusel de la sèrie Moguts de Ser Catalunya. Escenificasteis en su momento, en una rueda de prensa con el presidente, tu continuidad de cara a la próxima temporada. Esta derrota hace que el objetivo de la segunda plaza que tú marcabas hace unos días ya no dependa de vosotros. Mi pregunta es, claro, ahora viendo la cara del presidente aquí fuera, evidentemente era de preocupación, rostro serio, ¿entenderías que se pudiera reabrir el debate sobre tu futuro y tu continuidad? No habrá. Elena Condis. Hola, Xavi. Hola. Elena Condis, en tiempo de la cadena COPE. ¿Crees que esta situación de regalar partidos, de dominar un encuentro una hora y después desplomarse, ¿es reconducible? Sí, totalmente, claro. Claro que es reconducible, es un tema mental también, es un tema de competir mejor.
Son errores individuales que, bueno, que dependen también de darles más confianza. Lo intentamos, preparamos muy bien los partidos, situaciones puntuales de errores flagrantes que nos han marcado la temporada. Pienso que es el resumen. Porque la hora que hemos hecho para mí ha sido brillante. Para mí ha sido brillante. Lo que pasa es que el resultado no te da para nada la razón, evidentemente, ¿no? Y los últimos 20 minutos no hemos estado al nivel que requiere ser jugador y del Barcelona. Es así, es así. Alfredo. Buenas tardes, mister. Alfredo Martínez, Radio Estadio Onda Cero. ¿Te preocupa que se haga larga de aquí al final de temporada? ¿Y cómo explicas que los jugadores no tengan ese ánimo al final de encerrar al rival? ¿Cómo bajan los brazos? Que es quizás más preocupante, más que perder, la forma con la que cae al final el equipo. No, el equipo lo intenta hasta el final, pero creo que hemos perdido el orden después. Evidentemente son golpes muy duros, ¿no? Cuando te ves tan superior al rival y en el marcador te está diciendo que vas perdiendo 4-2, pues no es fácil de digerir, pero sí, hay que recuperar al equipo mentalmente y lo haremos. Hola, mister. ¿Qué tal? Alejandro Segura, Radio Marca. Hablas mucho del aspecto mental. ¿Es el aspecto principal que hay que mejorar de cara a la próxima temporada de este equipo? Gracias. Muchas cosas. Competir mejor. Si tienes el partido controlado en tus manos. Y así lo he vivido en muchas ocasiones esta temporada. Sin ir más lejos, los cuatro partidos de los dos rivales que están por encima nuestro, nosotros hemos sido superiores, pero no se demuestra en el marcador, por lo tanto son errores nuestros. Cuando tienes un partido controlado, los dos del Madrid, los dos del Girona, y se te escapan. Pierdes los cuatro, entonces hay que mejorar mucho. Josep. Hola, Xavi. Buenas tardes. Hola. Josep Capel de Radio Nacional. ¿Entiendes que el aficionado del Barça, aparte de decepcionado, como tú hablabas, llega un momento este final de temporada que incluso usted está cabreado por las circunstancias, incluso por cómo se ha producido, cómo se está produciendo este final de temporada? Sí, yo soy el primer cabreado, lo entiendo. Yo, antes que entrenador, soy culé y siento este escudo y estoy cabreadísimo hoy. Muy triste, cabreadísimo, pero tenemos que seguir. Son errores nuestros que hay que corregir y minimizar. Esto es el resumen de esta temporada. Gabi. Sí, hola, Gabriel Sanz, del Mundo Deportivo. Has hablado de la inmadurez, entendido la inmadurez de algunos jugadores. ¿Te referías a alguien concreto? Porque tienes jugadores como Gundogan, como Lewandowski, que son gente con experiencia. No, cuando, por ejemplo, la falta de efectividad, llegamos muy, muy fácil al área. Son situaciones de 3 contra 2, de 3 contra 3, de 2 contra 1, de el último pase. Nos falta ser más contundentes en el área y en el área nuestra. Los dos últimos goles son de no orientar despejes. Es así. Xavi, bona tarda, televisió de Girona, Carcassés. Preguntat-te lògicament pel Girona en aquest cas, tenint en compte que avui, matemàticament, part de la victòria s'ha classificat per la Champions. Què em voldries fer d'aquest comentari? Si em permets una segona cosa, el partit de l'Eric, si me'l pots valorar també. Bé, de l'Eric ja vaig dir que és un futbolista capaç, per mi, de ser planter del Barça. Per circumstàncies, ha acabat jugant al Girona, però per circumstàncies alienes al que jo desitjava aquesta temporada. Després del Girona, doncs, temporada històrica, felicitar-los a Mitchell, a direcció esportiva, crec que han fet una feina extraordinària, no? I han fet un futbol molt, molt bo. Per tant, l'enhorabona al Girona. Bona nit, Xavi. Jordi Blanco, de ESPN. Ha hablado usted de que son errores puntuales en muchos partidos, en varios. ¿No puede llegar a dar la sensación de que su mensaje no llega, no cala bien en el vestuario, no llega a todos los jugadores como debería llegar? Porque es evidente que la última media hora lo demuestra. No, sí, el mensaje llega absolutamente. La primera hora todo el mundo ha entendido lo que tenía que hacer, pero situaciones de falta de concentración y de estos errores que nos están pasando factura durante toda la temporada, pues es lo que hay que corregir y minimizar. No puedo explicar nada más. Albert. Sí, hola, Xavi. Hola. Albert Hernández, de Televisión Española. Me gustaría saber qué mensaje le mandarías a la afición que hoy ve cómo el equipo pierde la segunda posición con el Girona y el Real Madrid se proclama además campeón de Liga, y cómo valoras que los blancos al final sí crees que son los justos campeones de esta Liga. Sí, han sido los que más puntos han hecho y felicitar al Real Madrid. A partir de aquí nosotros, a la afición, decirles que nos vamos a dejar la vida y la piel para estos cuatro partidos y la temporada que viene, para que estén orgullosos del,
del equipo y que podamos competir mucho mejor para luchar por los títulos. Sí, hola Xavi, aquí. Jordi Gil, de l'Esport. Estàs parlant de la història que s'està repetint molts partits, que jugueu molt bé, però els puntuals us condenen, no? No sé si també et fa treure conclusions sobre que igual potser s'ha de fer una reestructuració més profunda de la plantilla de cara a l'any que ve. Bé, ara, doncs, evidentment, és temps de planificar la temporada següent. Quan s'acabi la temporada anem parlant amb Deco, amb el Presi, i veurem el que podem fer i després el que volem fer. Sí. Vaja. Hola, Xavi. Hola. Cervelló de Dia Atlètic. Quan el Girona marca el segon gol, estàveu més a prop vosaltres de marcar el tercer, possiblement, que ells de marcar el segon. En aquests moments, fins a quin punt la confiança de la bona dinàmica del Girona durant tota la temporada pot haver marcat? Quin paper ha tingut en aquest cas? Gràcies. Sí, ja vaig dir ahir que ells tenen la confiança pels núvols. El gol de Porto és d'una confiança tremenda. Lo normal és controlar aquella pilota i s'atreveix a fer una volea de fora de l'àrea i li surt. Per tant, ells estaven, ja vaig dir ahir, amb confiança pels núvols, però penso que els hem donat nosaltres aquesta confiança. Si tu fas l'1-3 i l'1-4, el partit s'ha acabat. Nosaltres estàvem amb un domini total. Per tant, no és que no hagis fet l'1-3, és que també regales el 2-2 i el 3-2 i el 4-2. Per tant, són errors nostres. Gràcies, bona tarda. De seguida reprendrem el fil del que ha passat avui amb el partit del Barça, però és evident que tenim uns grans protagonistes, que són els jugadors i l'entitat del Girona. Ara, quan ha arribat l'Eduard Solà, la Susi se li ha acostat així a l'orella i li deia, brutal, brutal, Fel, deia, brutal. Aquesta és la sensació que hi ha avui, de que encara us esteu fregant els ulls, oi? Jo és que encara no... No ho tens assumit. No, però és que no sé amb qui parlava, que crec que la cosa va tan i tan ràpid que no te n'acabes d'adonar de la brutalitat del que ha fet el Girona de classificar-se per la Champions 4 jornades abans d'acabar la Lliga. És que se'ns ajunten masses coses. Sí. Se'ns ajunta estar a la Champions. I golejant el Barça, eh? I golejant el Barça. Sí. I remuntant-li. I amb la sensació aquesta, per mi el Girona ha estat l'equip reconeixible de tota la temporada i el que deia Xavi potser és cert, però l'ha menystingut en el Girona. És a dir, si tu no tanques el partit, el Girona et mata. Això ho ha fet no en un partit ni en dos, és tònica de la temporada. I estem acostumats a viure aquestes situacions. Aquest any amb el Girona i ens alegrem molt, però és que ho hem fet davant del Barça. Sí, sí. I a sobre anem segons. És que no tenim capacitat d'assimilació. Aviam què diu Mitchell ara sobre aquesta possibilitat de jugar a la Supercopa, que ell sempre ho havia deixat una mica en segon pla, que l'objectiu repetia que era Champions, que era Champions, que era Champions. Ara que la té, com que sempre ha anat fent tots aquests objectius mica en mica, primer quedar desè, després els 51 punts, després la Champions, aviam què diu ara. Deixa't estar de Supercopes, aquesta nit és per gaudir la Champions, sí, no? Sí. O sigui, aquí la gent no estarà pensant bé. Si han d'anar a Aràbia el gener, però que el peix gros no ho recomana. El peix gros és la Champions. Sí, clar, home. És veritat, sí, però bé, quedar segon... Més o menys ho teníeu, la Champions, ja pagant. Sí, el que passa és que de la manera que s'ha aconseguit, que la Girona ha aconseguit la classificació matemàtica, amb la bogeria d'aquells 10 minuts a Montilivi, no s'ho esperava ningú. No, hi ha hagut molts partits, com deia la Susi aquí a Montilivi, que en 20-30 minuts el Girona ha destrossat el rival, farem 3 o 4 gols, el dia del Mallorca, el dia del Sevilla, però esclar, fer-ho contra el Barça... Abans, quan sortíem de Montilivi, li he dit a l'Eduard, li heu fotut 8 gols al Barça, eh? Sí. Jo ho pensava. Bestial, sí. 4 allà i 4 aquí, eh? I avui, els últims minuts, és veritat que per mi el Barça no ha dominat tant, ni ha estat tan superior, ha estat superior al Girona, però no tant com deia Xavi, però bé, són visions. Ara, en els últims minuts, treu una Ter Stegen increïble, condena sota pals, una altra rematada que surt rebotada de Cubarsí, que és que han tingut 3 claríssimes per fer el 5-2. Sí, que el 5-2 sí que hagués fet mal, de veritat, eh? El Barça, un 5è gol. Vols dir que li canviem el Barça? No, és que el 5... Sempre et falta, eh? És la simbologia. Un TikTok de Savinho, sempre et falta alguna coseta, eh? No acabo d'estar satisfet del tot. El pas endavant del porter... Home, et queda un somni per complir, no, Eduard? Que és narrar un partit del Girona al camp del Bayern. Ho has explicat abans dinant? Sí. No, el Liverpool allà i el Bayern aquí. El Liverpool... Vols anar a Anfield. Vull anar a Anfield. Com que aquest any no canvia el sistema... que ja me l'he estudiat, Anfield allà i Bayern aquí. Jo crec que,
Parlem un moment des de la racionalitat, perquè avui és molt difícil, perquè el que hem viscut a Montilivi ha estat espectacular, perquè és que era el dia ideal per aconseguir-ho, perquè allò ha estat la festa més grossa que potser s'hagi viscut, bé, potser comptant... El dia de l'ascens, però el que hem viscut avui ha estat històric. És també el reflexe d'una feina ben feta. És a dir, que quan en el món del futbol on costa tant fer les coses bé, perquè costa molt encertar els fitxatges, doncs quan tens gent que en sap i que té criteri i té una capacitat econòmica limitada o no, però la que té en aquest cas el Girona, i tot això s'ajunta, els bons resultats són possibles. Sí. És a dir, això que ha passat avui a Montilivi és que no és casualitat. És una feina que porta arrossegant el Girona des de fa... molt temps. I el que ha passat avui, jo crec que, com deia l'associació, la continuïtat de fer una gran temporada amb una primera volta absolutament increïble i amb una segona volta que Montilivi és que aquí hi ha perdut gairebé tothom. Sí. Només el Madrid, exacte, només que va guanyar 0-3. Clar, i guanyar 5... Dius, bé, guanyes 4-1 al Cádiz, bé, però guanyes 5-1 al Sevilla, que el Sevilla és un equip encara que no estigui... El dia de l'Atlètic de Madrid va ser un partidàs. El dia de l'Atlètic és un partidàs, mirant-te-li a la cara... El dia de l'Atlètic Madrid, el dia del Sevilla, avui contra el Barça, és que ha estat molts i molts de minuts en un joc realment impressionant i de bon veure i disfrutant. Però això és perquè hi ha hagut algú que ha decidit fitxar un entrenador. Han de confluir moltes coses. Mira, fa uns anys, el 2013, que són 12 temporades, el Girona va jugar la promoció d'ascens, la final, contra l'Almeria. I allò semblava un bolet. Doncs des d'aquell any, el Girona, excepte l'any que Machín arriba i salva l'equip, en la resta de temporades o s'ha jugat a primera o s'ha fet play-off amb aquells play-offs que eren dramàtics perquè els perdien de carambola a l'últim instant. I si no, l'any del Lugo. Any com molts anys ja, en aquella tònica i en aquella... Aquell any de l'Almeria, que tu hi eres, per això te'n recordes... Es va acabar el partit, l'equip no va pujar i no passa res. Mira, Eduard, entra Mitchell a la sala de premsa amb aquesta samarreta commemorativa de la Champions. Què hi diu? Què hi diu? Classificació històrica, UEFA Champions League. Bona nit a tots. Com sembla la roda de premsa? Sí. Bona nit a tots. Com sembla la roda de premsa? Sí. Micro, són les emocions. Xavi, i després Miquel. Va. Hola, Michel. Ets l'en directe a la TDT de Catalunya Ràdio. Potser no t'hauria de fer la pregunta perquè no acaba la temporada, però a veure si tu m'acabes la frase. La temporada del Girona és... Històrica. Ja està. Històrica. Hem fet història. Michel, en directe al Barça Jugar RAC1, Miquel Agut, bona tarda. A veure, felicitats, clar. Feia 82 anys que no hi havia cap català que li guanyés els dos partits al Barça. És la primera vegada que el Girona jugarà la Lliga de Campions, es col·loca segon i no sé què més em deixo. Explica'm tot això, tota aquesta temporada, aquesta bogeria i com ha canviat avui el partit en l'acció del 2-2. Sí, no, lo que dices tú. Un proyecto maravilloso donde en el día a día se trabaja de una manera increíble, con tranquilidad, con exigencia y con un equipo de jugadores que quieren crecer. Y llevamos 3 años así y por eso hemos pasado de segunda división a la Champions en 3 años y además de una forma merecida porque el equipo juega muy bien y ha conseguido 74 puntos, que es, a falta de 4 jornadas, una puntuación brutal. Dentro de las mejores de la historia de la Liga, quitando los grandes que son Madrid, Barça y Atlético Madrid, yo creo que hay pocos equipos que han llegado a este nivel, ¿no? Entonces, habla muy bien de estos jugadores, del compromiso que han tenido en estos años. Hay un grupo fantástico y hay un proyecto detrás que es muy grande y nos dejan crecer en el día a día, que es súper importante. Y el partido, pues lo has dicho tú. Yo creo que hasta el 2-2, que ha sido el minuto 63, 64, ¿no? El Barça muy superior, en la realidad. Por lo menos yo tenía esa sensación, que no estábamos bien con balón y muy mal sin balón. Hemos permitido, no hemos sido agresivos, nos ha faltado un poco de... No sé si ha sido un poco el entrar en el partido y ver que ellos se han hecho con la posesión y tal, pero hemos mirado mucho. Y claro... Con tiempo el Barça juega muy bien y nos ha faltado. Pero a partir del gol de Portu,
El equipo ha tenido 20 minutos increíbles, increíbles, increíbles. De un nivel maravilloso y de... O sea, si tú haces el guión de una película para que el Girona entre en Champions, es el gol de Portu. O sea, yo creo que es el mejor gol de la Liga a día de hoy. Y entrar en Champions con ese gol es reflejar lo que queremos sentir como club para entrar en Champions. En un reconocimiento que diría a todo el mundo, madre mía, lo que ha hecho este Girona. Pues lo que ha hecho Portu es eso. Un gol que se ha imaginado él solo. Se ha imaginado él solo. Entonces, bueno, tenemos retos por delante que son bonitos, pero hay que disfrutar de este que es histórico, es increíble y yo creo que todos los elogios que digamos de estos jugadores nos quedaremos cortos siempre, porque han entrado en la historia del Girona. Hola, Michel, Tatiana Pret del Diari de Girona. Felicitats per la victòria i per la classificació a la Champions. Precisament Porto ara deia al final del partit que no hi ha res més maco que el teu nom entri a la història d'un club. No sé si també ho creus així. Així és. I si pots superar el que has aconseguit aquí. Lo que hemos hecho este año es increíble, es histórico. Y superarlo, bueno, tendremos 4 jornadas para seguir haciendo cosas. El Madrid ha metido 3 hoy, nosotros 4, estamos a un gol de ser los máximos goleadores. Pues un reto bonito. Está Dobby con 20, no sé si ha metido Bellingham, no. ¿Sí? Y ha metido Lewandowski también y falta Sorloth, pero es otro objetivo que queremos, que Dobby se lleve el pichichi. Y ir segundos, estamos segundos, defenderemos la posición en estas 4 jornadas, intentaremos defender esa posición. Y eso te permite estar más cerca del siguiente sueño, que lo quiero decir aquí en rueda de prensa, pero es ganar un título con el Girona, es el siguiente paso. Pero es un reto bastante difícil, bastante complicado, pero si somos segundos estaremos a 2 partidos, con lo cual estaremos un pelín más cerca. Y luego tendremos la Champions para poder levantarla y tendremos la Copa y la Liga. O sea, más cerca de un título, si quedamos segundos, estaremos. Y ese es el siguiente paso que queremos dar como club con la dificultad que tiene. Seguirá siendo un sueño, ¿eh? Pero bueno, los sueños a veces se cumplen. Bona nit, míster. Primer de tot, felicitats per tot. Gràcies. En directe en el Carrusel i a Moguts de Ser Catalunya. Has hablado de que a los jugadores les pueden decir todos los elogios, se van a quedar cortos. ¿Y tú? ¿Qué sientes después de haber conseguido lo que has conseguido y también de entrar en la historia del club, de la liga, de absolutamente todo? No, soy feliz. Soy feliz porque me permiten ser feliz en el día a día. Hoy es un día súper feliz, pero es que he vivido muchos grandes momentos en estos 3 años y el día a día es maravilloso. El staff es increíble. Todas las áreas son de un nivel top, pero ya no a nivel profesional, sino a nivel personal. Entonces somos un equipo de trabajo maravilloso. Que sigamos juntos y sigamos creciendo para llevar el Girona más arriba. Pero bueno, formo parte de un proyecto muy bonito. Que és de Televisió de Girona, moltes, moltes felicitats. Gràcies. I preguntar-te també per un detall, que tu comentaves que el gol d'en Porto era el millor d'aquesta competició i has dit que el Barça hagués jugat molt bé abans. Explica'm què has pensat quan has fet el canvi de Porto en aquell moment. Te podies esperar que passés el que ha passat amb aquests 2 gols? I només una frase d'un detall, l'abraçada que has fet en Quique Càrcel al final, si me la vols comentar també. Sí, no, con Porto, pues fíjate, hemos estado de broma, porque Jan Couto esta mañana en la charla se ha sentido muy mal cuando ha visto que no era titular. He estado hablando con él, se lo he explicado un poco mi sensación y estaba Porto en la camilla. Le digo, mira, Porto marca gol y no le pongo nunca titular. Y me dice, me estás hundiendo, pero no pasa nada, yo voy a salir y otra vez voy a marcar. Pues bueno, eso es lo que he pensado. Que este es un jugador con un sentimiento de pertenencia increíble, con un amor propio y un corazón brutal, con una profesionalidad
que nos ha dado a todos una energía en el día a día maravillosa y que es un jugador que todo entrenador puede disfrutar porque no se deja nada, ni entrenando ni jugando. Es un gran compañero, sus compañeros le quieren mucho porque siempre puedes engañar a los demás, pero a tu gente no. Y él siempre está para echar una mano. Es un crack. Y a nivel con Quique, el abrazo pues es de un entrenador que le debe mucho a un director deportivo. El mío hacia él, el de él hacia mí, no lo sé. Pero el mío hacia él es de gratitud por todo lo que me ha dado en estos 3 años. Bona nit, Mitchell, Arnau Adrià, del diari de l'Esportiu. Enhorabona per la classificació matemàtica de Champions. També centrant-nos en el partit en el rival, 8-4 de parcial contra el Barça, 8 gols contra un conjunt de primer nivell i de món. També explica'ns què suposa per tu aquests parcials i també que soni l'himne de la Champions a un tiribi, com t'has sentit en aquell moment. Merci. Sí, yo creo que ha sido, bueno, lo de los partidos con el Barça, creo que en el de ida, aunque también sufrimos, estuvimos mucho mejor, más cómodos en muchas fases. Hoy, hasta el minuto 60, hemos estado muy incómodos. Entonces, bueno, hemos tenido esa capacidad de equipo grande de darle la vuelta en 10 minutos a todo un Barcelona, después de, bueno, de un 2-2, donde ha habido un error, pero lo hemos aprovechado bien. Dobby ha hecho un jugadón y Porto ha metido. Y a partir de ahí hemos conectado. Hemos conectado con la grada, hemos conectado con el juego, hemos conectado entre ellos. Ha habido energía, ha habido fútbol, ha habido mirar hacia adelante, que siempre les pido eso. Y bueno, ya han conectado y han hecho 20 minutos para mí brutales. Pero bueno, se han dado así los partidos. El año pasado ganamos también al Real Madrid, este año también hemos ganado al Atlético de Madrid aquí 4-3. Lo que les pido siempre es que respetemos a todos los rivales, pero que no les temamos, que seamos capaces de mirar hacia adelante. Por eso llevamos 70 goles, ¿no? O 70... Bueno, 71 creo que es, ¿no? Quiere decir que el equipo quiere ir hacia adelante. Y en la primera parte, hasta el minuto 60, no hemos ido hacia adelante. Nada más. Y luego la otra es la Champions. Bueno, cuando suene de verdad, sí que será un momento histórico. Cuando suene en Montilivi de verdad, será un momento histórico. Hoy era, pues, bueno, recordar lo que hemos conseguido, pero los pelos de punta se nos pondrán en ese momento que saltemos al terreno de juego con el himno de la Champions por un partido de verdad de Champions. Bona nit, Jordi Blanco de ESPN. Bona nit. Felicidades. Gracias. Por todo, la temporada, por el partido, por todo. Decía Xavi, coincidiendo con usted, que los primeros 60 minutos han sido totalmente del Barça. El entrenador del Barça ha argumentado para explicar la victoria del Girona los errores propios del Barça, que han sido los que a ustedes les han dado vida. ¿Cuál es su visión de esos últimos 30 minutos, además de decir que han estado fantásticos y tal, ¿en qué se ha comido el Girona al Barça, según su visión? Gracias. Bueno, yo creo que cada entrenador lo ve desde la perspectiva de un poco de cómo ha planteado el partido. Nosotros queríamos todo el partido cerrar bien por dentro los espacios interiores y ser capaces de defender la espalda, que lo hemos hecho bastante mal en la primera parte, bastante mal. Que Cancelo tuviera el uno contra uno con Eric, pero con Víctor más cercano para las situaciones interiores. Que Miguel tuviera el uno contra uno con Lamín, pero más situaciones interiores defendiendo, porque son jugadores a pierna cambiada. Queríamos defender por dentro, no lo hemos hecho bien. Y con la salida de Gianni de Portu, quería, primero, en la salida de balón, tener un jugador que es capaz de dar salida limpia en la conducción como es Jan, porque con Eric teníamos salida con pase, pero cuando encontrábamos el pase dentro no éramos capaces de circular al otro lado. Y con Jan por lo menos tienes esa capacidad de desborde que tiene él ya desde zona 1, que era arriesgada, pero como íbamos perdiendo necesitábamos eso. Y con Portu la profundidad, que sabíamos que
si Iván atraía a Cubarsí, le podíamos generar con Cancelo muy alto la espalda. Evidentemente el primer gol no ha sido por eso, porque ha habido un error, pero creo que el segundo gol hemos ganado esa segunda jugada y hemos ganado la espalda de Cubarsí, y en el cuarto creo que también que ha sido parecido. Bueno, pero más que el planteamiento es el acierto de Portu, que ha cambiado el partido. Marc. Hola, mister. Marc Bernat de As. Primero, felicidades. Un par de preguntas. Hablando de películas, ¿qué título le pondrías a esta película? Y después, en los siguientes días, hablaremos mucho de cuál es la clave del éxito, la receta. Para ti, ¿cuál ha sido la clave del éxito? Bueno, ponerle título a esta película es FES Historia, que se lo ponemos a los jugadores. Hacer historia, hacedlo, FES Historia. Y porque lo llevan recordando 3 años ellos. Y luego me has dicho el secreto es vivir el proyecto. Y yo creo que cada uno de los trabajadores del Girona vive el proyecto. Vamos a vivir con los jugadores, siempre les digo a ellos, después de 3 años, en vez de estar enfrentados porque hay desgaste, lo que hay es más amistad. Porque nunca os voy a defraudar, porque la gente que tengo a mi lado nunca os va a fallar, y porque estamos para haceros mejores, para que creáis en vosotros y os sintáis bien. Esa es nuestra idea. La idea es que vivimos un proyecto y todos queremos vivirlo. Alex. Hola, mister, enhorabuena. Alex Luna, Mundo Deportivo. No sé si tenías alguna apuesta pendiente o le habías prometido algo, jugadores, familia, después de conseguir la clasificación para la Champions. No. Bueno, alguna cena tendré que pagar, seguro, eso sí. Pero nada especial. Lo que tengo una anécdota muy bonita, que es con Quique, que no sé si la he contado ya, pero cuando vi a Sabio el primer entrenamiento que hizo con nosotros, le dije a Quique, entre los 8 primeros, y estábamos depresivos porque habíamos perdido a Oriol Romeo, habíamos perdido a Tati, y vi a Sabio entrenar con nosotros y dije, quedamos entre los 8 primeros. Y lo tiene apuntado en su libreta, porque me dijo, estás loco. Y es algo que bueno, cada charla que hemos dado se va haciendo más pequeñita, porque estos jugadores han superado con creces todo lo que les hemos pedido. Entonces se quedan cortas todas las palabras que hemos utilizado. Han hecho mucho más de lo impensable, de lo que creíamos, de lo que podíamos soñar. Estos jugadores han hecho una temporada histórica de un nivel que va a ser muy, muy difícil de igualar. Hola, buenas noches, felicidades. Albert Díez, en directo para el Tiempo de Juego de la cadena COPE. Me gustaría saber qué importancia le da en todo lo que ha conseguido y está consiguiendo el equipo a los partidos y las victorias contra el Barcelona. Hoy el equipo se ha puesto segundo, ha materializado la clasificación para la próxima edición de la Liga de Campeones y le han hecho 8 goles al Barça en esta liga. ¿Qué importancia, qué valor tiene en todo lo que está haciendo y consiguiendo el equipo? Bueno, porque es el valor quizás es por la repercusión que tiene. Me acuerdo que en la ida hablábamos de entrar en otra dimensión. No sé si está Eduard Solá, pero es el que siempre me lo recuerda. Y tiene mucha repercusión este tipo de partidos. A nivel social, para nosotros, pues es importante, porque evidentemente hay mucha gente del Girona, pero hay mucha gente que ha sido el Girona y ha sido su segundo equipo, porque era primero el Barça. Hay mucha gente que ha sido así. Entonces, para esa gente que son 100% gironís del Girona, que han sido y que han vivido la tercera división y que han vivido muchísimos años con el Girona en distintas categorías, pues supongo que serán las personas más felices del mundo, porque por un día estamos por encima del Barça en la clasificación y les hemos ganado los 2 partidos. Entonces, por esa gente, pues me alegro muchísimo, porque se sentirán muy orgullosos y habrá gente en su familia que sea del Barça y hoy por lo menos les podrán mirar diciendo, hostias, que os hemos ganado y que estamos por encima de vosotros. Pero más allá de la repercusión social, y no le veo... Estoy hablando demasiado, ¿no? Sí. No pasa nada.
Bueno, pero es que nunca se consigue la Champions, monstruo. Déjame disfrutar. A tomar algo. Es así. Creo que es muy bonito. Ahora, Mister Vicente Casal en directo de Radio Estadio. Enhorabuena por la victoria. Ya que le veo que está on fire y se viene arriba. Ya desde la jornada 5-6, desde aquí la prensa le preguntamos por Europa, la Champions y usted pegando quiebros para un lado para otro. ¿A partir de qué momento usted se da cuenta que realmente el equipo puede entrar en Liga de Campeones? Bueno, en la primera vuelta hicimos 48 puntos. Ya era una cifra muy, muy importante. Y ahí el reto era Champions. Dentro era Champions. Lo que pasa que, joder, eran palabras mayores porque, bueno, había que conseguir muchas más cosas y había que seguir trabajando, pero en la primera vuelta ya acabó la primera vuelta y en el equipo sí que se hablaba del tema Champions, siempre. Siempre se habló y siempre se trabajó por y para la Champions. Hola, Michel, aquí Albert Hernández. Albert Hernández, de Televisión Española. Te quería preguntar si tienes el pasaporte en regla, si no lo tienes que renovar. Tengo en regla. Y de cara a la Champions, si hay algún equipo con el que te haría especial ilusión enfrentarte a los grandes, equipos que hasta ahora no podías haber soñado con jugar, si hay alguno con el que te gustaría especialmente jugar. Sí, mira, en el Rayo se cantaba mucho Rayo Liverpool. Quiero jugar con el Liverpool. Y luego ojalá haya algún histórico por ahí, que hay muchísimos, que pues fíjate, si es un Bayern de Múnich, si es una Juve, bueno, la Juve no sé si se mete, estará ahí, Milan, Inter. Bueno, creo que el formato ha cambiado, son 8 partidos, 4 fuera y 4 en casa. Pido en casa, bueno, quiero ir a Anfield, pido en casa el... ¿No? Claro, puedo pedir, ¿no? El Inter, pido en casa el Bayern de Múnich, y claro, para que la gente disfrute. Y yo quiero ir a Anfield y, no sé, a otro estadio. Mira, el otro día me gustó el del Borussia Dortmund, me encantó. La pared, el muro, la hostia. Pues otro equipo que me gustaría ir. Y toda la prensa de Girona irá. El que li recordes a Mitchell? No, perquè em va fer gràcia que la primera volta digués que si el Girona guanyava el camp del Barça entraria en una nova dimensió, i quan hi ha partits aquests grans també li pregunto què volies dir amb la nova dimensió? Si guanyeu, en quina dimensió entrarà? I li vaig tornar a preguntar abans d'ahir i mira... Quina connexió teniu, que abans de la roda de premsa dius, vull anar a Anfield i que vingui el Bayern a Montilivi. Ho heu parlat, això? No, però m'ho copia tot. m'ho copia. O sigui, Montilivi són el himne de la Champions. Segons després que el cantéssim, ara vol anar a Liverpool, és que m'ho copien tot. Però la veritat és que la gent que ens escolta i escolta les transmissions del Girona, el Tot Gira, ja ho sap, que Mitchell i l'Edu tenen una relació molt especial. Però és que és així, la gent del Barça que estigui escoltant a la Transmi, que ho sàpiguen, que és que hi ha una relació personal entre vosaltres que no es dona, no t'ha passat sempre amb tots els entrenadors. No, amb cap. Com deia ell, que té aquesta relació amb en Quique, jo l'aprecio molt i espero que ell també m'aprecia molt. Home, segur. Marques tendència. Em fa vergonya. Lideratge. S'ha emocionat. Ara no, perquè estic tan suat que porto la camisa plena de... Lideratge. Doncs mira, respira, que ara vindrà l'Àlex Dalmas. Va. La pissarra de l'Àlex Dalmas. Bona nit, Àlex. Bona nit, Ricard, què tal? Bé, d'entrada, què pesa més? La caiguda en picat del Barça o els canvis de Mitchell? Home, jo crec que les dues coses, però em quedo amb els canvis de Mitchell, perquè després de la roda de premsa, escoltar-lo, que és una delícia, que tot té una explicació i que després et funcioni, és la part més difícil que hi ha en futbol, no? Que et funcioni allò que tens al cap, allò que imagines, i avui el Girona li ha funcionat, tot i que aquests 60 primers minuts del Barça a mi m'han agradat. Doncs va, explica'ns què ha fet Mitchell. Bé, els canvis han funcionat d'immediat, això ja ho hem vist. Entrada de Ian Couto i entrada de Porto, és a dir, s'ha canviat la banda dreta i el que ha fet ha estat
És a dir, el principal canvi l'hem vist a la part alta, no? És a dir, aquest canvi entre Chigankov i Porto ha canviat el comportament tàctic de l'equip. Com l'ha canviat? Mentre Chigankov el que feia era venir a rebre dins, de fet, de les 29 intervencions que ha tingut Chigankov, 20 han anat cap a dins, doncs el que ha fet Porto ha estat tot el contrari, atacar l'esquena del costat dèbil del Barça, no? Del costat de Cancelo, ho ha explicat Mitchell. De fet, 12 intervencions de Porto, 6 són dins de l'àrea, és a dir, no ha volgut ni un al peu, sinó que ha anat a l'esquena. A part d'això, doncs, la presència de Young Couto, que ara també ens ho deia, obligava a cobercir cada vegada que Cancelo anava cap a dalt, doncs a quedar-se en una posició intermitja, perquè clar, no es podia quedar en Porto perquè també t'entrava Young Couto, i aquí Porto els ha destrossat en la profunditat curta, que es diu. És a dir que, bé, crec que hi ha hagut una caiguda mental, això és inevitable i és incontestable, la caiguda mental anímica del Barça, però crec que també hi ha una explicació futbolística en aquesta, a la remuntada del Girona. Àlex, has repassat el gol, el 3-2? Perquè el 2-2 ve de la rada de Sergi Roberto, però el 3-2 reforça la idea que estàs explicant. On era Cancelo? Cancelo estava a dalt. Es donen una, i ara ho parlàvem amb el Xavi, en una pilota perduda, una pilota llarga de Cubarsí, i a les dades del Carles Domènech és curiós perquè Cubarsí perd una sola pilota en tot el partit. Aquesta. Acaba en el gol. És molt curiós, eh? Però Cancelo està a dalt, Porto va aquí a l'esquena i després, és a dir, es dona exactament aquest factor i després es dona un altre factor que s'ha parlat poc i el Barça li està pesant molt a les últimes setmanes, jo diria que en tota la temporada. I és que tots els defenses van a dins, tots s'enfonsen dins de l'àrea i recordem que Porto acaba amb una centrada cap endarrere, no hi ha ningú al balcó de l'àrea defensivament, allò que moltes vegades en futbol es parla, no? El balcó, la base, sempre hi ha d'haver-hi algú aquí, sempre hi ha d'haver-hi presència perquè cap entrada del rival et pugui rematar aquí lliure. Bé, doncs avui s'ha donat, i més d'una vegada, també recordem el gol de Vitinha davant del PSG, jo crec que el Barça el penalitza aquí, però es dona a partir, és a dir, l'origen, Ricard, ve exactament d'això que ens explicava Mitchell. Susi, el factor Porto, que no és titular en aquest equip, però que es necessiten tenir jugadors que et canviïn l'escenari, oi? Sí, Porto, a mi és un jugador que m'agrada molt, que els que segueixen les transmissions del Girona no ho saben, que cada cop que surt Porto, jo penso que ja hi haurà un canvi, però és que Porto, igual que Estuani, saben molt bé quin és el seu paper dins del Girona, quin aspecte és el que han de millorar quan entren al camp, què és el que vol Mitchell exactament que facin, i Porto, ho ha explicat Mitchell també, ja li ha dit, sortiré i marcaré un gol, i és el que ha fet, vull dir, és que el que té Porto és que té una mentalitat de ferro. Ja va caure de peu, ell sempre plora perquè diu que el Girona és l'equip de la seva vida, surt el dia que redebuta, i crec que és el dia de les Palmes, sí, marca de seguida al cap de 10 segons de ser el camp, i això ja... Quan caus de peu amb un equip, doncs és el que li ha passat a Couto. Però hi ha jugadors que tenen una mentalitat, hi ha jugadors que són capaços d'aconseguir les coses simplement perquè tenen un cap privilegiat. Ho he explicat a la transmissió, que tenien l'últim dia per fitxar Porto o Keita, Valdé, que finalment ha anat a l'Espanyol, i Mitchell va triar Porto perquè va dir que tenia aquesta ànima, que hi havia jugadors que no la tenien. I les declaracions de Porto avui al final del partit... És que gairebé plorant. S'ha obert el cor i ha explicat tot el que... Se sentia responsable del descens de l'any 2019. Però no és el primer dia que Porto, quan fa declaracions al final del partit, quasi s'emociona parlant de la seva actuació i del que està aconseguint aquest Girona, que se'l sent molt seu. Fel, vull alegria gironina. Vols alegria gironina? Bueno, aquí estem... Canta. No, canta tu. Hi ha hagut aplaudiments aquí quan Mitchell ha dit que el següent somni era... Sí. Títol. És que us ho he dit a la Transmi, eh? Ha sigut... Jo m'ho he passat molt bé perquè la sensació d'estar en un cinema i llavors com la pel·lícula de Rocky, no? Que quan Rocky tomba el rus i la gent aplaudia, doncs aquí passava això. A cada jugada, doncs... Clar, una cosa és estar en un bar, no? Que tens aquesta sensació ja de bar, que ja estàs acostumat. Però en un teatre com aquest, la bogeria ha sigut... Ho hem viscut amb la Susi i no ho sé, era una sensació molt estranya, no, Susi? Perquè hi havia una alegria, però després tornàvem a seure i deies, bueno, i amb qui sortirà aquí dalt l'escenari? No, estem veient un partit de futbol, ja ha sigut extraordinari. Tens algun testimoni a prop o no? Tinc testimonis a prop. Va, que vull sentir gent contenta. Per exemple, aquí hi ha un home que el sento tota l'estona, tota la tarda, estant nerviós i el tio està eufòric, estàs eufòric hores d'ara. Molt.
és increïble. És històric, no? Ho ha dit així? És històric. Pensar que el Girona estigui per davant del Barça, bueno, jo tinc 51 anys, no crec que ho torni a veure mai més. Imagina't com estem. Aquí hi ha un públic molt femení, molt fidel a la Transmi, perquè no s'han mogut d'aquí els dies escoltant les tàctiques de l'Àlex Dalmas, escoltant els comentaris d'en Solà. Escolteu, esteu atuïdes de tantes emocions? Jo super, no hi entenc res en futbol, però he disfrutat al màxim. Mai havia vist tot un partit sencer. Home, mira... Okay, doncs avui has vist partit, roda de premsa... Sí. He disfrutat i he saltat i he cridat i tot. I ara estàs escoltant aquí els entrenadors. I ara estic escoltant tots vosaltres, que mai m'imaginau veure-ho. Tu veus el futbol del que és capaç? És que és un aplaudiment, sí senyor, un aplaudiment. És brutal, és brutal. Escolteu una cosa, no vull posar aigua al vi, però deixeu-me aquests minutets que queden fer una pregunta a la gent que sou aquí. Si el Barça no hagués tingut el relat d'aquesta temporada me'n vaig a final d'any i ara renova, i fóssim on som, després del que ha passat avui, tindríeu algun dubte si Xavi continuava o no? És a dir, si Xavi no hagués fet l'anunci que marxava el gener i després tot el col·laborat que hem viscut, que no hagués passat res i arribem avui i estem com estem... Si Xavi, i si ara mateix estaríem dubtant sobre el futur de Xavi, jo crec que sí. Sí, no, a més perquè Xavi va fer unes declaracions fa mig any que va dir que si ell no guanyava ni un títol seria el primer de marxar. Si ara mateix estem... Ja, i cap, és que ja no, no és que no es guanya cap títol, és que ara mateix és el tercer i el Girona t'ha clavat dues vegades 4 gols i el Madrid t'ha passat amb 4 gols a la Supercopa i el Paris Saint-Germain t'ha remuat a la Champions. Més enllà dels títols, la sensació és de projecte ferit. És a dir, ferit insistentment durant aquests dos anys, dos anys i mig, i que ha estat incapaç de refer-se. No només a nivell de joc, sinó fins i tot a nivell de missatge. Perquè el missatge del club i també el de la sala de premsa és reiteratiu una mica des de la justificació, no? És que avui ha dit que els jugadors han tingut errors que no estan a l'alçada del club. És que ha tornat a dir que ho han preparat molt bé, però que són errors individuals. I aleshores, quan constantment estàs dient que ho prepares bé, on tu formes part d'aquest pla, i després l'execució no és bona quan tu no pots executar, jo crec que hi ha un risc d'error en la gestió. Jo crec que ha preparat bé el partit, Xavi. No dic que no. Perquè a més ho deu haver fet a consciència, perquè per ell aquest partit era molt important, però és que s'ha trobat un entrenador que li ha repreparat amb el partit en marxa per corregir la segona meitat i amb els canvis millor. O sigui, li ha guanyat la partida a la correcció. Però jo crec que tot neix d'un problema mental del Barça i d'una errada que no és capaç de sostenir. S'ha aprofitat després el Girona d'això. Però quants anys fa que el Barça és incapaç de sostenir un error? Bé, doncs fa molts anys d'això. Per tant, estem parlant d'un tema estructural. Totalment. Per tant, això és el que jo plantejo. I tu, Ricard, creus... Tu creus que hi haurà gent de guió o no, Campos? Aquí. Mira, després d'avui ho descartava al 100%, ara ho descarto al 99%. Al 99, per què? Perquè què veus, que la directiva incapaç d'actuar? Perquè t'ho he imaginat 4 partits així amb la imatge de l'última mitja hora. Però els partits que et queden no són els mateixos que els que tenies avui. Però has dit que descartaves el 99, ara. Ara sí, el 99. Jo crec que tu el percentatge el rebaixes. I no creieu que va ser un mal càlcul comunicar-ho la setmana passada? Perquè si tu, si la teva idea... Depèn, Carles, de la convicció que tinguis en allò que vas dir. Jo veig la directiva del Barça molt passiva en general. Però, Ricard, si jo hi crec en això, sabent quines coses podien passar, i això d'avui podia passar, doncs si creus que Xavi ha de seguir, ho fas a l'últim partit de Lliga. Doncs tindrem molt temps a la TET per parlar-ne de tot això, perquè, com diu el Carles, encara queden 4 partits de Lliga, i això no s'ha acabat. Aquí encara... han de passar coses. El futur encara penja d'un fil. Avui, nit històrica, gràcies a Girona, a l'espai de la Fundació La Caixa. A Marlex, que és aquesta empresa gironina que ens ha acompanyat aquesta nit, també. I res, que el Girona jugarà a la Champions l'any que ve. La TDT a Catalunya Ràdio. Ei, perdona, una estrella. Ei, una estrella. Perdona, una estrella. Una estrella. Què? Un crit valent. Vinga, tots units fem força. Una estrella! De seguida!
Estrella Damm, la cervesa del Futbol Club Barcelona. Recupera el podcast de la TDT i el tercer temps a catradio.cat, a l'app de Catalunya Ràdio i al web de 3cat. Web de 3cat. Escolta'ns com i quan vulguis. Quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus, les tristors són alegries, obrim portes. Una nit per recordar aquí a Girona, una nit llarga, una nit de festa. Avui ha tancat la classificació per la Champions del Girona. I Girona i Barça disputaran la segona plaça durant les pròximes 4 jornades. El Barça és tercer, el Girona segon. Bona nit. La narració del partit és una exclusiva de CaixaBank. CaixaBank dona suport a l'esport. A CaixaBank sabem la importància de tenir algú a prop. A l'illa més remota del món i aquí, a prop teu. Per això tenim presència en més de 2.000 municipis per promoure l'economia rural. Impulsem l'ocupació dels joves amb la formació professional dual i donem suport als emprenedors amb més de 100.000 microcrèdits l'any. CaixaBank. Tu i jo. Nosaltres.